Hola, Oriol. Avui som dijous 5 de febrer, acabem d'arribar a Oslo, són les 4 de la tarda, està parlant amb l'André. On anem? A Puigcerdà! Estem a Oslo. Un cop a Oslàndia, el Gigem ens fa una mica de turisme per la ciutat. Una mica xipi-xapi, una mica una pintura per allà, una estàtua per allà, una campana per allí, una biblioteca per allà, un ajuntament per aquí... Però aquesta campana es pot tocar, bro. ¿Qué cojones? No, anem a uns 20 graus. Sí, de veritat. Clima templat, de veritat, ara mateix. Bueno, i vull fer un comunicat aquí al senyor Anguera Costa. Algunes paraules? Edita el vídeo, porfa. Sí, la veritat, que tenim aquí el nou editor que hem contractat, Oriol BP. No, sí, hombre. Un animador d'èxit que ha participat en sèries tan conegudes com Jujutsu Kaisen. I bueno, Anguera, edita el vídeo, fill de puta. Dia 2? Comencem el dia, ens despertem, podem veure tot l'skyline d'Oslo. Bueno, ara estem a l'estació de Sants de Barcelona. La broma de fer veure que no estem a Oslo ja em sembla que ja no podem. Ara de trinear, una mica de trinear, així, pam, pam. Ja, tio, que tens un bebè al costat. Bueno, us puc comentar una petita cosa, que l'Oriol, el Lolo i el Gigi no volen. Demà tenim una sidequest a les dues. No, la sidequest és anar amb uns xilenos que he conegut abans a fumar xocolata. O sigui, vull que tots a la caixa de comentaris voteu que sí per convèncer aquests dos fills de putes. La caixa de comentaris aquí són xilenos, vivien a Sant Boi, són majetes. L'Oriol no vol. Sí, home, sí, no m'he de voler. Per què no, Gigi? Pues perquè no els coneixem. Sí, però aquí és la part de la gràcia. Pues no paraven de fer bromes de que eren delinqüents i tal, saps? Com... Sí, m'han dit que tenia una pistola. Veus? O sigui, aquestes bromes no fan puta gràcia. Has dit que som només 3 homes. Ei, mejor. Tenen com 50 anys. Aquí mires. A veure, ara estic mirant a l'esquerra. Mira a la dreta ara. Ah, no es veuen igual, vale. Me sento aquí, em diuen alguna cosa, o què? Sí. Ja, que els diners, hòstia puta. És que hem vist un vídeo del Flipwreck a la tele i m'està tornant com a l'essència del juego d'un altre cop, del juego original. Bueno, ja el tenia. Ja la tenia, sí, a l'aeroport. Què vas fer a l'aeroport de Barcelona a les 3 de la matinada? A veure, són les Es va 3. posar a tocar el piano. No, però no vaig veure ningú dormint, almenys no. No, perquè estaven tots experts. culpa seva. Uns trineus, unes pistes al damunt d'una muntanya que es va en metro, amb unes pistes de trineus de 3 quilòmetres de longitud. Però ara vés a fer-te mal, de veritat. Esquiva el juego. Esquiva els trineus. Dóna la càmera. Ah! Agafa un trineu i bam! Carrera a lo Mario Kart. Sisplau, Flipwreck. Qui guanya? Evidentment, com hauria de ser, guanya el Flipwreck 57. Sisplau, tothom subscriure's. Ara, aquí a l'Anguera haurà de posar la música de Tokyo Drift, sabeu? Tun, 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 tun. Vull que siguin surfers. No frenem, no frenem, eh? No frenem, de què és, eh? De què és? S'ha agafat quart. Hòstia! Què? Sí? Sí o què? No, ni de conya. Tens la targeta sanitària europea? Toma!
Sort que tenia el carnet sanitari europeu, perquè vaig haver d'anar a l'hospital directament, però bueno. Això és pitjor que la C55. Hello. Modo táctico. Ara. Xuta el pavet. Ara sí m'agrada. Joder, veia la sensació. Ara. Tira, Oriol, tira. ¡Echa la polla, vamos, puto gato! ¿Salvada? ¡Hostia, la pared! ¡Oh! ¿Salvada? ¡Tic! ¡Salvada para jugar! ¡Qué bueno! ¡Ah, joder! ¡Bro! ¡Hòstia! ¡No, tio! Ja! Què farem aquesta nit? Quin és el plan? El plan és fer... No. Després de la foguera calla. Explica... Sí. Tum. Sí. Tenim una aplicació, com es diu? És com un Airbnb, però de putes. I doncs contactarem una nocturna i mirarem tots jugar-se amb ella. Una nocturna. Així li faràs a l'Eurosport. Quants centímetres de polla tenia l'Eurosport? Era de trans, aquí com es deia, la Sofia. Vello púbico depilado. Sí, també les tetes de silicona posada ja. Mida C. No sé quines mides hi ha, però és la mida C. La silicona. L'Oriol especialment té moltes ganes de veure la Sofi aquesta. Oi que sí? Uau, sí. Un inglès vols entendre-los, la contractarem ara que ens expliqui una mica qui és el tècnic. Els juegos de culear. Lo que surja, no? Una mica. Ai, també, hem de dir que a Fliprex todo el mundo suscríbanse, campanita, dadle doble clic, mireu com nosaltres disfrutem aquí, mirant de Fliprex. Mira, jo vaig fer una marató, de fet. Quan parlem de putes parlem de pizzas. De pizzas, de Pepes Pizzas, de Pepes. Una pizza de 17 centímetres. Ja m'han cridat l'atenció, el conductor del metro, m'han renyat. Ja tardava. Ha passat pel davant un esglaó, m'ha pitat al metro, ha sortit Molt fort. i em cridat, ai, eres estúpid, turn your bullshit in your life. No rex. I ja està. No rex, no causa. No rex, bro. Ets tu. No rex, bro. Uns avorrits. Anem a fer una llar de foc. Com farem una llar de foc? Bona pregunta, no tinc ni puta idea. Vam comprar de tot, llenya i cerilles. No me falta més, bro. Nois, una mica d'atenció, cony. On estem anant? Joder, quina poca gràcia, nois, me cago en res. Anem a la recerca d'un bosc. Pugem una altra muntanya, anem a un llac congelat, atravessem el llac congelat fins que trobem un raconet al bosc amagat, on el cel nocturn es veu les estrelles, aurores boreals de tot. Allà, exigem com un bon cremanyón, com un... A veure, aquest seria això. Bueno, unga, no sé. Sí que tu saps muntar, no? Bueno, potser. Que sí que saps muntar. Que jo sóc un expert. ¿Cómo sobrevivir a el invierno? Me llamo Bear Grylls. El Gigem comença a fer foc. Pam! Hem liat. Ai, que no, tio. Xispes. Cerilla. Cerilla no és català, però bueno, me la pela. El foc ens enlluerna. Estic gravant, nois. Voleu dir algunes paraules? Ai, Qui la té més curta, aquí? Una core memory, les polles aquesta aquí. Mengem allà unes nubes, amb caletes, fem unes salxitxes. Les nubes se'ns cremen, les salxitxes ens queden crudes, però bueno, no importa el menjar, sinó la companyia. I jo la companyia no m'agradava. Hòstia. Flamarada aquí, I després de tancar la llar de foc fins que el foc es va extingir, tornem a casita. No havia altra cosa que fer que... Què està buscant el Gigem, bro? No. Dia 3. Un altre dia, un altre sol. Bueno, el sol hi havia poc, la veritat. La veritat és que el sol el vam veure el primer dia i mai més. Però bueno, i què decidim fer? Anar a visitar unes illes. Posem un ferri, que el ferri és un barco, vale? Que no ho sàpiga. Hola, ara estem a Povedoia, a visitar-la, a donar una volta. I després tornarem a pujar al vaixell i acabarem de donar la volta als fiords. Són les 12:26 del migdia. És l'aniversari del Lolo. Sí, felicitats, Lolo. Felicitats. Avui fa 22 anys la criatura. Ai, que bonic. Un tros d'estrelles de mar, i ara el Lolo agafarà amb les seves manetes. On està? Està sec, això. Està mort de collons, no? Ah, que hi ha el Mejas aquí també. Hem trobat casa a la Pineda del Gigem. Bastant xula. Que reservada, no? Es veu està envoltada de boix, no hi ha gaires moros ni gitanos per aquí. Sí, bona zona, en veritat, sí, s'agraeix.
Quin dia som? 7 de febrer. A quants graus estem? No té tovallola, no té lloc on escalfar-se immediatament i s'ha ficat a l'aigua. I ho ha fet, puto loco, ja està nedant. El nostre company Joedo, sempre el més espavilat. Estem a menys 5. Menys 5 graus, està nevant Sensació tèrmica menys 9. i s'està estant una bona estona, Aquí veiem a Poseidon, Aquaman. A veure, Juedo, què t'ha passat? No, és que overreacting, dramatic beach. Lolo, explica, per què el Juedo està així? No havíem de fer-ho, però s'ha volgut ficar dins de l'aigua a la platja del Freud. Del Fjord, es diu? Com es diu? Fjord. No ha sortit bé el tema. No ha sortit bé, s'ha tallat amb una pedra perquè estan molt afidrelades, ens ha fet córrer cap al vaixell. Així, Oriol, tu et fas pallar. 5 centímetres de longitud, 1 centímetre de profunditat, sangrava com una mala bèstia allò. M'auxilien, jo estava gairebé a punt de desmallar-me, tothom allà al voltant meu dient hòstia, què li passa a aquest nen? Hòstia, hòstia, hòstia. Anàvem corrents per arribar al vaixell i ens han vist córrer i han fet s'ha I ja, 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 i ja, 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 ja. Què li va passar ahir al Juedo també amb el metro? Que el van pitar. You need to have more value in your life. A veure, espera, un primer plano per les babies. Ens dirigim a les saunes, ha fet tots una sauna despullats, sí! Això flip, m'hauràs de fer un edit aquí perquè no tenim cap puto vídeo, perquè no tenen el mòbil per motius evidents, no tenen el mòbil. No hem fotut a l'ou, absolutament res. Després de tornar de la illa, podríem haver fet una excursió, però no ho hem fet. Però bueno, mira, també em convé descansar el peu. Venim de fer la sauna i tirar-nos de l'aigua congelada i bastant top. Guillem, show your move! Opa! Bro. Ens vam posar a mirar la tele i lentament vam tancar els ulls i vam somiar que ens subscrivíem a Feedback 57. Y es triste que el fin de ya no he vuelto a sonreír. Dia 4. Ahir, per l'aniversari del Lolo, vam portar a una puta aquí, Quants centímetres? Ahir hem de sortir a les 9 del pis, són les 9:30. El Calzina no ha recollit el seu got encara, ningú ha tirat això... Bueno, fatal. Quantes neurones vas perdre ahir? Totes, jo crec. Però no vam sortir de festa, no? Vam anar a una sauna, amb moltes babies. Una sueca que parla espanyol. Madre. Tindré com 35 anys, però... No portava llibres, jo per mi de 29 anys. Are you tapping that? Però va dir literalment que la rebentava. Joder, això sembla les backrooms. Una orgallà dalt, què cojones. I mira aquest estil, tipus com, no sé, com Bioshock o Prey. Més endavant, al matí del dia, vam anar a fer més turisteo. Turisteo al començar, turisteo a l'acabar. El Lolo comença a parlar amb unes dominicanes. Hòstia, i va caure una, però bueno, no direm quina. Aquest gran viatge arribava a la seva fi, l'avió era a les 7. Perdó, Felip, que se m'ha tallat, que m'ha sonat l'alerta d'emergència espanyola de que estava levantat des de 100 km/h. A l'aeroport hem comprat això. Sí. El Juego diu que està malíssim, Sí, però ho ha volgut comprar. el Flip m'ha obligat, el Flip està aquí. El Flip m'ha obligat a que ho comprem per testejar-ho. I ara estem fent el vídeo perquè el Flip m'ha obligat a fer el vídeo per testejar-ho. Ho has provat ja? Prova. Penja el Flip. No sé si escolta el vídeo, però l'Anguera està... Però l'has menjat o no, ja? Que sí, però és que... I està bo o no? No, bueno, No està bo, no li agrada. està bé. A veure, prova-ho, tu. Està bo, bro. Que raro, no sé. Està bo. Tornada. Ja estem a l'aeroport, ara és la despedida, això ja. Bueno, doncs ara estem tornant. Cua d'embarc. Queden, o sigui, com 40 minuts pel vol. Encara queda rato, però... Queda rato, però el Gigi no troba la cartera. I que no trobi la cartera implica que no troba el DNI. I potser em callo perquè realment m'estic estressant una mica, Ara, això que diré no és conya, o sigui... El Gigi no ha trobat el DNI al final. Ha preguntat si podia entrar a l'avió. Sense DNI, tipus mostrar la identificació. Han intentat ensenyar el carnet de cotxe, però no han colat. Han dit que hauria d'anar a l'oficina de policia. Ha anat, però se'ls ha pagat 2 ous, o sigui, no té puto sentit. No ha donat temps de l'avió i l'avió despagat. O sigui, ara estem, literalment, que el Gigi no hi és. I no sé, hem d'anar a pillar el vol de demà, ha fet la reclamació per si li paguen a l'hora de tornada. Però no ho sé, doncs a veure com va. Buah, se m'ha liat que flipes, perquè he hagut d'anar a la policia a identificar-me
I allà els he saltat el meu nom, que tinc diverses multes sense pagar, me les han recriminat, bueno, he hagut de pagar 400 euros de multa perquè les he pagat tard i bueno, estic a Oslo encara i a veure quan surti el segon avió. Adeu! La nuit, un sourire peut bâtir tout un empire. Il y a toi, il y a moi, personne n'y croit, mais l'amour fait d'un fou un roi. Et si tu m'ignores, je me battrai encore et encore. C'est à la